Nuvolositat a primeres hores del dia més escassa, però més compacta a punts de l'interior sud de la província de València i de l'interior nord de la d'Alacant. A aquestes zones, i només a primeres hores del dia, es podria produir alguna precipitació dèbil i dispersa, és a dir, anecdòtica. Al llarg del matí, el sol s'imposarà i quedarà un cel pràcticament ras a tota la comunitat valenciana. Les temperatures mínimes no tindran canvis pràcticament, mentre que les màximes pujaran, especialment a l'interior de la província de València. Els vents bufaran fluixos variables llevat de l'interior nord de la província de Castelló, on per la vesprada aniran augmentant de força, amb algunes ratxes fortes a últimes hores del dia.